estaran els mesos on es faran les actuacions. Jo no canto per la veu, és el tema que estàveu escoltant, un tema que ens ha dut ràpida i directament cap a la nostra vida i el lligam de la pagesia i una altra manera també d'organitzar-nos. Vull presentar-vos un llibre que s'ha editat, s'ha autoeditat i a més que ja ha venut 1.000 exemplars. El Comú Català és la història dels que no surten a la història i per fi l'ha fet realitat el David Algarra. Hola David, bon dia. Què tal? Bon dia, Pilar. Doncs la veritat és que molt sorpresa i gratament d'aquest llibre que tu has escrit. Tu ets enginyer informàtic, Sí. Però en un moment determinat, i em sembla que el 15M va marcar aquest moment, vas decidir entrar en el món de la història perquè no hi havia història? Exacte. Ja m'agradava la història d'abans. Jo vaig treure... el que és l'enginyeria informàtica va ser fa 30 anys, no?, que vaig treure el títol, no? I m'interessa per més coses, no? I una d'elles és la història, la filosofia també, les humanitats en general, no? M'agraden. I arrel del 15M, de l'escret del 15M, em vaig començar a preguntar coses. Per exemple, el tema de les assemblees al carrer, si era un tema modern o si era un tema del passat. I vaig començar a investigar, vaig trobar el tema dels béns comunals, altres territoris de l'estat espanyol i d'Europa, i em preguntava també si aquí a Catalunya ja havia passat això també, no? I vas començar a investigar i vas veure i descobrir que n'hi ha més i havia passat més del que semblava, perquè, com dius en un moment, tu, la història de Catalunya s'ha escrit d'esquena a aquesta propietat comunal de la que parlarem, no? Sí, o sigui, s'ha parlat molt d'una història des de dalt, diguéssim, no?, de les classes de l'elit, de personatges importants, de batalles, guerres i tal, no?, però de lo que és la pagesia, la forma d'organitzar-se que tenien, i de les viles també, doncs no s'ha parlat gaire, no? Sí que hi ha molts treballs a nivell acadèmics, tesis doctorals, però no es fa difusió d'això. L'important és doncs, que es difongui, que s'expliqui i sobretot que hi hagi llibres que recullin dades i explicacions com les que tu has comentat. Hem de parlar del Comú Català, dels béns comunals, de l'economia comunal. Què significa, David? A veure, els béns comunals eren els béns del comú de béns, no? O sigui, el comú no només és un tema econòmic. Ara, avui dia parlem molt d'economia, és una època molt economicista, no? El comú tenia una vessant econòmica, els béns comunals, els emprius, però també el comú era el comú de béns, la comunitat, diguéssim, i també el comú era una entitat política o demòtica, que era el comú com a... o la universitat també, era la institució local que hi havia llavors, a l'edat mitjana. Avui dia a Andorra encara es diu el comú als ajuntaments, perquè allà el decret de nova planta no va ser-hi i llavors van continuar igual que en altres llocs del Pirineu i també de Catalunya hi havia... En zones rurals, concretament, sí que els casos es veuen més clars i sobretot a la península, no? En zones on el bosc hi és més present, com encara mantenen aquest concepte comunal del comú a l'hora de repartir-se els béns un cop tallats els arbres o la fusta. Seria un dels exemples que estàs explicant. Sí, el comú no és només boscos o pastures o formes de... O sigui, també són formes de fer. O sigui, inclús antigament el que eren propietats, terres particulars o terres familiars, també el comú de béns entrava a pasturar o a espigolar, etc. No? O sigui, no era un concepte de propietat privada com ara, sinó que era un domini compartit o drets compartits de la terra. Tu parles de sagrat dret de la propietat. Exacte. És que és com molt sagrat o què? És que, així, si llegeixes els decrets de les Corts de Cadis, parlen d'això. Li diuen el sagrat dret de propietat. I és el que comentava, no? Fa més de 2 segles no existia la propietat privada com ara, sinó que hi havia drets compartits entre diferents actors de la comunitat, etc. No? I els senyors, per exemple, feudals no tenien tots els drets sobre el territori, sinó que, per exemple, el domini útil era de les comunitats i tenien dret
d'usdefruit, diguéssim, de recursos, no? Sí, tu comentes que també no es tracta d'idealitzar l'època de l'edat mitjana, ens queda molt lluny ja, no? Però sí intentar veure i visionar com això ha perviscut fins als nostres dies o, com a mínim, quins exemples podrien haver-hi a Catalunya que puguin tornar a fomentar aquesta fórmula d'organització. I tu n'has trobat d'exemples? Sí, sí. Bueno, les organitzacions eren... Les comunitats camperoles estaven organitzades i també al món urbà, diguéssim, a les viles i ciutats hi havia gremis, hi havia confraries, hi havia molts tipus d'organització comunals, diguéssim, no? De la comunitat. Sí, com ens aniria bé ara aquesta manera d'organització comunal? Tu ho portaries més a aquesta nova fórmula de nova pagesia que comença a existir, per exemple, a Catalunya? Sí, seria una de les formes, una nova pagesia, i també el tema de les cooperatives, tant al món urbà com al món rural, és una altra forma. La cooperativa està més orientada al mercat, diguéssim, que el comú tradicional, que era més orientat a l'autoconsum, a la subsistència, no? Però sí que hi ha coses que són comunes, per exemple, els vincles horitzontals que hi ha al món, en el que és l'economia social, i altres aspectes que són molt semblants, no? David, on has tingut que anar a buscar tota la informació que forma part del llibre, El Comú Català? T'ha costat molt? Has estat rata de meroteca? He llegit molt de tesis doctorals, llibres acadèmics molts descatalogats, que els he trobat en llibres llibreries de segona mà, etc. O sigui, he estat uns 3 anys estudiant. 3 anys estudiant i coneguent tota la informació, que per fi és un llibre i que pot anar bé per entendre aquesta història amagada de la història, el comú català, la història dels que no surten a la història. No surten a la història, sí. Com tu comentes, no? Sí, és el que es diu un assaig historiogràfic d'història des de baix. Això ja... Bueno, al principi la història, és el que comentava, no? Era més la història de l'èlit, i a començaments de la segona meitat del segle XX ja una sèrie d'historiadors van començar a fer història des de baix. I aquí no hi ha molta història des de baix, no es fa molt. Sí que hi ha algun escriptor, algun historiador, per exemple, Josep Fontana ha fet alguna cosa d'història des de baix que ens ha deixat fa poc, el Josep Fontana, l'historiador, però hi ha molt poc. Llavors és una llàstima també, no?, que aquest tema no s'expliqui més per part dels acadèmics, no? Com a mínim ara hi ha el teu llibre. Fa referència en el teu llibre a un altre llibre, Naturaleza, Ruralidad, Civilización. Em sembla que és molt important també per entendre les primeres passes. Sí, exacte. És el llibre un dels llibres que a partir d'ell vaig començar a preguntar-me sobre Catalunya, ¿vale? Perquè allà parla sobre Castella i Lleó, sobre Astúries, Galícia i tal, i de Catalunya no sabia res. I va ser un dels detonants, diguéssim, no? També. En el teu llibre, El Comú Català, hi ha un glossari. Jo voldria que expliquessis una mica el glossari. És molt important, perquè recuperes paraules que darrerament no utilitzem i que potser també podríem posar a l'ordre del dia, no? Per exemple, apredar, que és la manera d'apropiar-se a l'extensió d'un prat d'altres veïns, i que quan diem apredar, ja n'hi ha que sí que ho diuen, això, però l'hem perdut, Hem perdut aquest tipus de llenguatge. Per què? Sí. Bueno, perquè ja és una altra realitat, ja no és una realitat, clar. Hem de pensar que a començaments del segle XX encara hi havia més del 50% dels catalans eren pagesos o treballaven al camp, no? Però després, als anys 60 o 70, ja la majoria era urbana, ¿vale? Llavors això, clar, és una altra realitat i es canvien els conceptes i tot, no? David, digue'ns un exemple clar que t'hagi sobtat a Catalunya del comú català. Del comú? Bueno, hi ha molts. Per exemple, fa poc un regidor d'un ajuntament de Llavorsí, al Pirineu, a Pallars Sobirà, em comentava, i això és d'ara, que allà tenen minicentrals hidroelèctriques comunals, encara. O sigui que generen energia i la reparteixen pels veïns.
Aquest ets un exemple clar de manera energètica i fórmula energètica en la que anem caminant. I aquí al programa Vida Verda, mitjançant Joana Mundó, la nostra col·laboradora d'Energies, en parlem sovint i moltes vegades. Està bé que ens hagis posat doncs, aquest exemple David Algarra i et felicitem pel llibre El Comú Català, la història dels que no surten a la història. Com trobem el llibre, David? El llibre ho tenen en diferents llibreries, per exemple, a la Laie crec que el tenen i no sé, hi ha diferents llibreries, també al meu web el poden demanar i altres llocs també. Quedeu-vos, doncs, amb el nom David Algarra Bascón, el llibre El Comú Català, aquesta història dels que no surten a la història. Aviam si aquesta nova fornada d'historiadors que comencen ara tenen una altra manera d'explicar, o una manera real d'explicar el que està passant ara a Catalunya perquè quedi per generacions futures, no? Sí, i tant. Esperem-ho així. Molt bé. Moltíssimes gràcies, David Algarra, per la teva aportació. Molt bé, gràcies, Pilar. Fins aviat. Fins aviat. Vida Verda. Els canvis socials en el paisatge.